Després de la derrota a la pista del Caja Rural Aula Valladolid aquest passat cap de setmana, la Lliga Guerreres Iberdrola torna al Palau d'Esports de Granollers amb un compromís vital per les jugadores del CAC7 Balomano Granollers. Les de Robert Cuesta necessiten sumar els dos punts aquest dissabte tarda en la visita a Granollers del Rocasa Gran Canària, l'equip que ha protagonitzat el pitjor inici de temporada de la Lliga i, sens dubte, el pitjor en el seu registre particular des que juga a la màxima categoria de l'handbol estatal. El Rocasa és a dia d'avui al CUE i després de tres jornades encara no ha aconseguit puntuar, amb derrotes a casa amb Porriño i Elche i una derrota a domicili a la pista del Valladolid. Un mal inici de Lliga que és una arma de doble fil per al CAC7 Balomano Granollers, ja que les Canàries arribaran al Palau amb una necessitat urgent de sumar i conscients que una nova derrota podria fer créixer el malestar entre la seva afició, i més tenint en compte que aquest és un equip construït per lluitar per les primeres posicions de la taula. De la seva banda, el CAC7 Balomano Granollers arriba a aquest partit amb dues derrotes i una victòria. Les dues derrotes a domicili, a pistes complicades com la del Superamara Vera Vera i el Caja Rural Aula Valladolid, i una única victòria a casa amb un recent ascendit, l'Oviedo. Les granollerines volen fer valer el factor pista i, el que és més important, tornar a la línia de bon joc mostrada en l'últim partit a casa amb l'Oviedo i oblidar l'entrebanc de Valladolid, on no van estar a l'alçada de l'equip vallisoletà. Un partit on la defensa no va estar al millor nivell possible i on l'equip va acabar amb una desavantatge de 14 gols. Masses per un equip que vol viure tranquil en guanya la Lliga i que en breu afrontarà el seu debut a competició europea. Dissabte a les 5 de la tarda i en directe a BOTV, el CAC7 Balomano Granollers vol reivindicar-se per tornar a mostrar les bones sensacions que va deixar en el seu debut davant de l'Oviedo.